Voy a hacer una puntualización y yo creo que voy a aclarar alguna duda y lo que me queréis preguntar, porque si no va a ser repetir. Habéis aprendido a reutilizar siempre los residuos de desinfecta. Hay pocos estos productos que veáis con la manita. No sé si por aquí se utiliza el aglocelone, es más bien por el levante. Pues ahí sí que veréis la manita. ¿Vale? O sea, hay algunos envases que no están a través de desinfecta, sino a través de ese sistema. Ya que de 2.500 pb, me bajaba a 6. Yo creo que es una buena, un buen nivel. Muy buena idea. Y entonces es reducir costes. Bueno, se sigue produciendo porque hay determinados usos que sí que están permitidos. Siempre hay moratoria de esos productos. Porque en determinados países del espacio exterior, allí sí que puedes hacerlo. Ahí está libre. Un Marruecos, ahí vamos, ahí. Con la utilización de productos que no entran de ley, que va a haber multas importantes. Bueno, eso lo ha habido siempre. O sea, tú, el hecho de utilizar un producto que no esté autorizado, eso está penalizado. Bueno, donem la primera part bé per concluïda, i ara passarem amb una segona, que anirem a la cooperativa amb una prova que ens faran allí amb les màquines per netejar. Simplement volia agrair l'Ajuntament de Rosselló, a la cooperativa, a la Universitat de Lleida, i a la Susana, si fito, i a tots vosaltres, us donar les gràcies per la vostra atenció i l'assistència en aquesta jornada. Plàstic dur? No. Aquest és el que es pot netejar i es pot reciclar. Papers, plàstics de ràfia, això no es pot reciclar, no es pot netejar. O sigui, el que s'ha de fer és la valorització energètica, cremar-lo en condicions controlades, ja sigui a cementera, ja sigui a la planta d'incineradora de Valls. Triple rentat. Ja hem buidat, deixa d'escórrer. Mira, clavo un vestit obert, és obert. Deu cinturar. S'ha d'omplir un quart, però no fa falta que sigui un quart exacte. Millor si n'hi ha una mica més que una mica menys. I el que diu és, a veure, l'òptim és una direcció, una altra direcció i una altra direcció. I cada esbandida fer-la en una direcció diferent. 30 segons. A vegades, més que el temps, sobretot les tres rentades són molt importants. Per què? Perquè cada vegada estàs introduint aigua neta. Si una vegada això arriba a una concentració semblant a la que hi ha dintre, ja no dilueix més. Això és que cap a l'escola heu fet química, ja sabeu que sempre és més bo esbandir més vegades i menys temps que no al revés. Un altre problema a vegades és aquest precinte de dintre, que cau per tot arreu. El primer l'he fet així, doncs, remena. La llàstima és que per... El que també sempre us recomano és quan... Fins jo tinc molta mania amb el tap. Per què? Perquè és la garantia que mentre jo m'enfilo, això encara que se m'aboqui, no em mullem. O sigui, jo sempre aquest passet d'aquí hi tinc pànic. Perquè a més, quan més ràpid ho vull fer-ho, acabo picant amb el dipòsit. Si això s'ha tancat i cau a terra, doncs no passa res. La botella aguanta. I quan estic aquí ben posicionat, obro... Deixo...
I deixo aquestes coses. De botelles, doncs, senzillament el poses a dintre, apretes, li falta una mica de pressió aquí. Perquè si el cul no acaba d'arribar, però el que fa és que la ballarina aquesta, aquí li falta pressió. I no només tira aigua endavant, per això no l'he obert abans sense tindre la botella dintre, perquè tira aigua en totes direccions, també tira cap avall. Si fixeu, no sé si us voleu acostar una mica, vull dir, va rodant, tira aigua cap amunt, cap als costats i cap avall. Amb això doncs, garanteix, només que mullis una mica. Quin avantatge té? Doncs que estàs esbandint tota l'estona amb aigua neta. O sigui, no és que he posat una mica d'aigua i remeno, no, no, és clar, és que tota l'estona el que estic tirant és aigua neta. I dic, li falta una mica de pressió per fer el rentatge bé. Té l'avantatge de que, a no ser que facis que treguis la botella i no t'esquitxes, no tens problemes de pujar i baixar, i la recomanació és que normalment en 30 segons. Aquí ja no t'has dit ni d'enfilada, si el tens el tractor, si ho portes el tractor, l'avantatge és aquesta, vull dir, aquí ja vas esbandir. Està bé, no? Exacte. Sí, com pots donar la pressió que vols? Això torna cap a la màquina, no? Sí. Amb l'aigua neta, doncs, no has de parlar de la bomba, eh? Per si el buit. Bueno. Sí, perquè normalment, passar d'aquest tanc, el de dintre es fa per pressió natural. Per retorn. Per retorn. Per retorn. Per retorn. Per retorn del mal. Per retorn del mal. Canviar això i fer el retorn. Ja està. Cap problema. Diu que també ho ha pensat per si sí que ho pot. S'ha posat. Va, Eric. Ja hi ha aquest tronet. És molt maco, però quan tens els teus molls, perquè entres a punt d'un bidó hi ha aigua per terra. A l'hivern, a mig glaçat. A guia de ferro, patina, torna la... Però com tot patina el fotre mòbil, fa que això van de la vista. El que vulgui, evidentment, i no, no m'aposta, són sacs de 500. Són poses més petites que les que tenen, són de mi. A més, la gent acaba arrastrant-les, es fan malbé. Els envasos que poden reciclar-se són els de plàstic rígid. Els sacs de paper, ràfia o plàstic no es poden rentar. Cal derivar-los cap a la valorització energètica. Cal lliurar els envasos buits, escorreguts, secs i amb els taps per separat. Els envasos s'han de depositar en els punts de recollida Sigfito. No s'han de depositar mai envasos amb restes de producte. Aquests es lliuraran per separat. S'ha de dipositar cada envàs en el Big Bag corresponent a la seva tipologia. Envasos rígids Sigfito, altres envasos Sigfito, com sac de paper o plàstic, i finalment envasos no Sigfito, si s'ha autoritzat.
Alguns cubs d'aplicació disposen d'un dipòsit addicional amb aigua neta i un dispositiu a pressió per a realitzar el rentat. Sense que calgui col·locar-se sobre la boca del cub d'aplicació, es pot introduir l'envàs en el dispositiu de rentat. El dispositiu té una boquilla que agafa aigua neta del dipòsit secundari i la projecta a l'interior de l'envàs, com en el rentat a pressió. Finalment, l'aigua del rentat es recircula automàticament cap al dipòsit de tractament. L'avantatge d'aquest sistema és que és més eficient. Es pot realitzar en qualsevol lloc i el tap es pot rentar a la tolda. Triple rentat, ja hem buidat, deixa d'escórrer. Mira que la bomba estigui oberta, això és el cinturà. S'ha d'omplir un quart, però no fa falta que sigui un quart exacte, ni jo si n'hi ha una mica més que una mica menys. I el que diu és, a veure, l'òptim és una direcció, una altra direcció i una altra direcció. I cada esbandida fer-la en una direcció diferent. 30 segons. A vegades més que el temps, sobretot les tres rentades són molt importants. Per què? Perquè cada vegada estàs introduint aigua neta. Si una vegada això arriba a una concentració semblant a la que hi ha dintre, ja no dilueix més. Això és que a l'escola heu fet química, ja sabeu que sempre és més bo esbandir més vegades i menys temps que no al revés. Un altre problema a vegades és aquest precinte de dintre, que cau per tot arreu. El primer l'he fet així, doncs, remena, eh? El que també sempre us recomano és quan... Fins ara jo tinc molta mania amb el tap. Per què? Perquè és la garantia de que mentre jo m'enfilo, això encara que se m'aboqui, no em mullem. O sigui, jo sempre aquest passet d'aquí, hi tinc pànic. Perquè a més, quan més ràpid ho vull fer-ho, acabo picant amb el dipòsit. Si això s'ha tancat i cau a terra, doncs no passa res. La botella aguanta. I quan estic aquí ben posicionat, obro... Deixo que s'escorri. De botelles, doncs,
Senzillament el poses a dintre, apretes, i falta una mica de pressió aquí. Perquè si el cul no acaba d'arribar, però el que fa és que la ballarina aquesta, aquí li falta pressió, i no només tira aigua endavant, per això no l'he obert abans sense tindre la botella dintre, perquè tira aigua en totes direccions, també tira cap avall. Si fixeu, no sé si us voleu costar una mica, vull dir, va rodant, tira aigua cap amunt, cap als costats i cap avall. I amb això doncs, garanteix, només que mullis una mica. Quin avantatge té? Doncs que estàs esbandint tota l'estona amb aigua neta. O sigui, no és que he posat una mica d'aigua i remeno, no, no, és clar, és que tota l'estona el que estic tirant és aigua neta. I dic, li falta una mica de pressió per fer el rentatge bé. Té l'avantatge de que, a no ser que facis que treguis la botella i no t'esquitxes, no tens problemes de pujar i baixar, i la recomanació és que normalment en 30 segons. Aquesta presentació explica el sistema de gestió de residus d'envasos fitosanitaris i és una activitat realitzada en el marc del projecte AgroShepAc, finançat pel programa MED de la Unió Europea. Hi han col·laborat cooperatives agràries, empreses de gestió de residus, l'Agència de Residus de Catalunya, el Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya i ha estat realitzada per la Universitat de Lleida. L'objectiu és dissenyar un sistema optimitzat de gestió d'envasos fitosanitaris per a la protecció del medi ambient i la salut en l'àrea mediterrània. Intervenen 5 països, 3 sense sistema de gestió, Grècia, Itàlia i Xipre, i 2 amb sistemes de gestió diferents, França i Espanya. La funció de Catalunya és optimitzar el sistema existent amb la implicació de tots els agents que intervenen. El sistema es regeix per les lleis europees, nacionals i autonòmiques. Segons la llei, els fabricants i els envasadors han d'organitzar un sistema de gestió i, per fer-ho, creen una empresa sense ànim de lucre, SICFITO, que organitza un sistema integrat de recollida i gestió d'envasos fitosanitaris. La llei també obliga els agricultors a pagar aquest sistema i lliurar els envasos buits i nets a un punt de recollida. El residu està classificat a Espanya com a perillós i, per tant, la seva gestió s'ha de fer separadament dels sistemes de recollida de residus municipals. Aquests envasos, segons la jerarquia de gestió de residus a Europa, s'han de reutilitzar en primer lloc, reciclar en segon, valoritzar energèticament en tercer lloc i, finalment, si no hi ha altre remei, portar a l'abocador. SICFITO organitza el sistema de gestió prèvia autorització de l'institució responsable dels residus de cada comunitat autònoma. Per donar suport econòmic a SICFITO, els fabricants de fitosanitaris s'han d'adherir a SICFITO aportant una quantitat mínima i una altra addicional en funció dels envasos que declaren que posaran al mercat. Aquesta quantitat s'afegeix al preu del producte quan el venen al distribuïdor, i aquest el repercuteix al preu de venda, aconseguint així que sigui l'agricultor qui pagui els costos del sistema de gestió. El desglossament en la factura del cost de gestió només el veu el primer distribuïdor. Seria més adequat que també el veiés l'agricultor en la seva factura. L'aportació econòmica mínima de fabricants i envasadors es calcula en funció dels costos globals de SICFITO. Si la quantitat d'envasos que una empresa introdueix en el mercat és superior a l'aportació mínima anual, llavors se suma una quantitat addicional en funció del pes dels envasos introduïts, segons la taula adjunta. Aquesta quantitat varia en funció de la densitat del material.
Per optimitzar el sistema, aquests costos s'haurien de calcular també en funció del grau de compliment dels objectius de valorització. En base a la informació facilitada pels gestors, es pot estimar que els principals costos del sistema de gestió són la recollida, el transport i el tractament en el reciclador. Cada acció que es faci encaminada a reduir la contaminació, com el triple rentatge de l'envàs, i a augmentar el volum de recollida d'envasos, reduirà els costos del gestor i, per tant, el del sistema de gestió. L'envàs l'introdueix en el mercat el fabricant de fitosanitaris, que el transfereix als distribuïdors, que són majoristes, cooperatives o botigues de productes fitosanitaris. L'agricultor compra l'envàs amb el producte, fa l'aplicació corresponent en camp i lliura l'envàs net i buit a un punt de recollida. Els punts de recollida són cooperatives, distribuïdors o societats agràries de transformació, o en algun cas municipis. El punt de recollida comunica a l'organitzador, Sigfito, que ja pot retirar els envasos, qui alhora comunica a un gestor de residus que ha subcontractat que reculli els residus al lloc corresponent. El gestor envia un transport autoritzat i transfereix el residu a una planta de tractament o a un punt intermedi de recepció i transferència del residu. El residu es classifica i aquell que es pot reciclar es descontamina i s'envia al reciclador final, que en farà un nou producte. El que no es pot reciclar s'envia a incinerar. Abans del 2012, cada comunitat autònoma establia un contracte individual amb Sigfito, de tal manera que, per exemple, els residus d'envasos fitosanitaris de Catalunya anaven a parar a un gestor de residus de Catalunya. A partir del 2012, Sigfito va aconseguir establir un sol contracte amb un gestor per tractar els residus de 5 comunitats autònomes. Això va permetre reduir les despeses administratives i els costos de logística i de tractament. Els residus de Lleida i Tarragona van a parar ara a un gestor de La Rioja. Una vegada els residus han estat retirats pel transportista, es descarreguen i es pesen en la instal·lació del gestor. El gestor comunica a Sigfito la quantitat de residus recollits en cada punt. Cada un dels big bags es manipula en recintes condicionats pel tractament de residus perillosos i es classifiquen en residus que es podran reciclar i en aquells que s'hauran d'incinerar. Entre els que es podran reciclar, n'hi ha alguns que poden disminuir el valor del residu. Per optimitzar el sistema, s'hauria d'intentar poder reciclar la màxima quantitat i incinerar la mínima. També s'hauria d'aconseguir que els materials dels envasos fossin el més homogenis possible. L'estudi dels envasos en les cooperatives posa de manifest que predomina el polietilè d'alta densitat com a material d'envàs, seguit del coex, envasos coextruïts de polietilè d'alta densitat i altres polímers, i PET, polietilè aftalat. Els recicladors preferirien que tot el residu fos de polietilè d'alta densitat, però sobretot que no hi hagués PET, perquè té unes propietats per a la transformació diferents als altres materials i això els dificulta el reciclatge. El residu que es pot reciclar el tracta el mateix gestor o, si no té les instal·lacions adequades, el transfereix a un altre gestor. Primerament es multura en un molí industrial, després es descontamina, ja sigui només amb rentats successius d'aigua o amb un bany previ en sosa càustica, depenent del grau de contaminació i del contingut de l'envàs. Finalment, s'asseca amb un o varis centrifugats i aire calent i s'envasa. El residu descontaminat i envasat s'envia al reciclador final. Com a resultat del procés, es generen aigües contaminades i fangs que s'han de tractar convenientment, ja sigui incinerant-los o estabilitzant-los. El reciclador final
compra el residu molturat i descontaminat i en fa granza. Aquesta granza la utilitza ell mateix per fer ja un producte final o per vendre-la a un altre transformador. Amb aquesta granza no es pot fabricar qualsevol producte, sinó només aquells que no representen un risc pel medi ambient i la salut de les persones. Típicament s'han utilitzat per fabricar tubs de bobinatge, complements de senyalització o obres i mobiliari urbà, entre d'altres. Actualment, el reciclat final d'aquests residus no es fa a Espanya. En el cas dels residus de plàstic generats a Catalunya i descontaminats a La Rioja, van a parar a la República Popular Xina, a través d'un intermediari europeu. L'optimització contemplaria que es pogués fer tot el procés a Espanya. La reducció dels riscs potencials d'una mala gestió d'un envàs perillós només es pot aconseguir amb l'actuació responsable en cada esglaó del sistema. El fabricant intentarà fer un producte de baixa toxicitat i en un envàs segur. El distribuïdor manipularà correctament el producte i només el vendrà a persones autoritzades. L'agricultor juga un paper fonamental quan fa el triple rentatge de l'envàs i el retorna net en un punt de recollida. El punt de recollida classifica bé el residu i el manté en un lloc protegit. El gestor descontamina bé el residu i el reciclador final el converteix en un producte que no posa en risc la salut i el medi ambient. El paper de l'agricultor és molt important. Quan retorna l'envàs a un punt de recollida, evita que es quedi en el medi ambient i es posa fora de l'abast de les persones. A més, quan el retorna net, no només aprofita el producte, sinó que contribueix a descontaminar l'envàs i a reduir la perillositat del residu. Amb dues accions, si es fan, contribuiran a reduir els costos del sistema de gestió. Addicionalment, l'agricultor ha obtingut altres avantatges. A l'àrea d'estudi, l'agricultor retorna, com a mitjana, el 60% dels envasos, encara que hi ha fortes variacions en funció de la cooperativa analitzada. Quan més format està l'agricultor, més alt és el percentatge de retorn, però sobretot retorna l'envàs si la cooperativa li demana el certificat corresponent per a poder accedir a una certificació determinada de la seva producció. Però què passa amb el 50% que no es retorna? Els envasos que no es retornen se solen deixar abandonats en un punt d'ompliment, en contenidors municipals i de vegades es cremen o se'ls dona altres usos. Tot això són pràctiques il·legals i perilloses. La llei indica que s'han de deixar en el punt de recollida. S'ha de donar facilitats als agricultors perquè puguin retornar els envasos. Ja hi ha molts punts de recollida on els poden depositar, però caldria optimitzar la situació dels punts d'ompliment respecte als punts de recollida. Permetre que l'agricultor pugui circular amb el tanc ple fins al lloc d'aplicació i dissenyar la maquinària d'aplicació per poder transportar els envasos utilitzats. Els envasos detectats en els punts de recollida són bàsicament d'insecticides, herbicides, fungicides i altres amb el logo Sigfito. No hi ha una relació entre el tipus de producte i la seva taxa de retorn. Hi ha envasos similars, no perillosos, que no tenen el logo Sigfito i que l'agricultor també deposita en el punt de recollida, tot i no tenir la seva gestió finançada. S'haurien d'incorporar aquests envasos als sistemes de gestió. Segons el gestor de residus, incorporar aquests altres envasos no representaria un problema, excepte en el cas de la gestió d'envasos per a la maquinària agrícola. Majoritàriament, l'envàs no es retorna net al punt de recollida. A la majoria d'envasos se'ls ha realitzat un sol rentat i no s'han deixat escórrer. El triple rentatge no es fa principalment perquè l'agricultor no és conscient de la seva importància i fins no fa gaire no hi havia obligació legal de descontaminar l'envàs,
ara sí que hi és. L'agricultor sap que l'ha de fer perquè ha fet un curset per obtenir el carnet d'aplicador. De vegades no ho fa per deficiències en el punt d'ompliment o perquè vol anar ràpid. El projecte ha demostrat que el triple rentatge és molt eficient i descontamina el residu. Perquè el triple rentatge sigui una tècnica que utilitzin habitualment els agricultors, s'han fet sessions pràctiques demostratives durant el projecte AgroShepac, però s'ha de seguir insistint en més sessions pràctiques, sobretot durant la realització dels cursos per a l'obtenció del carnet d'aplicador. Els ajuntaments han d'equipar els punts d'ompliment, no només amb mànegues per omplir el tanc, sinó també amb aixetes perquè es pugui fer el rentatge dels envasos. Cal també mostrar als agricultors altres mètodes més còmodes per a fer el rentatge. Durant el projecte es presenten altres alternatives al triple rentatge manual, com és el rentatge a pressió i el rentatge integrat en la mateixa atomitzadora. Un altre aspecte a tenir en compte és que el rentatge dels envasos s'ha de fer amb aigua neta. No és adequat fer el rentatge amb l'incorporador de producte en pols que tenen algunes atomitzadores. També és important no fer vessaments ni rentar el tanc en els punts d'ompliment. Algunes atomitzadores disposen d'un dipòsit separat del tanc amb aigua neta. Cal fer el rentatge del tanc en la parcel·la al final de l'aplicació. Els envasos i el tanc s'han de manipular amb protecció. S'ha d'evitar qualsevol contacte amb el producte, encara que ens sembli inofensiu o no ens hagi passat res en altres ocasions en què hi hagi hagut contacte. Els efectes poden ser acumulatius i a manifestar-se al cap del temps. Una vegada utilitzat l'envàs, no s'ha de deixar tirat en cap lloc. Per a fer una manipulació correcta, s'ha de disposar d'un punt d'ompliment equipat, amb sortidor per omplir el tanc, aixeta petita i base per protegir el sòl en cas de vessaments. L'aplicador es protegeix tot el cos, mans i cara, i posa el producte, especialment la pols, amb molta precaució, tenint en compte la direcció del vent. L'agricultor entrenat i conscient dosifica bé el producte, fa el triple rentatge a consciència, deixa escórrer l'envàs de l'últim rentatge, forada l'envàs per evitar que algú el pugui reutilitzar i l'emmagatzema en condicions segures. Finalment, tot i haver portat guants de protecció, es renta les mans. Des del punt d'ompliment directament o des del propi contenidor de l'agricultor, es porten els residus al punt de recollida. Una de les funcions del projecte AgroShepac ha estat introduir, mitjançant un pla pilot, millores en el sistema actual. La primera millora ha estat informar a cada esglaó del sistema de gestió sobre el seu paper i la influència en els altres. La segona millora ha estat la formació de l'agricultor en la realització del triple rentatge i la millora de les instal·lacions en el punt d'ompliment, així com donar facilitats per incrementar la quantitat d'envasos recuperats. La tercera és l'estudi de la viabilitat de la integració d'altres residus agrícoles de plàstic en el sistema de gestió. I finalment, s'està estudiant la viabilitat de poder considerar els residus d'envasos fitosanitaris com no perillosos, el que reduiria els costos del sistema. Hi ha altres residus que, tot i no ser perillosos, es podrien gestionar a través de SIGFITO. Això facilitaria el retorn de residus i podria abaratir els costos del sistema. Segons el gestor de residus, els sacs d'adobs i de llavors, els contenidors de fertilitzants líquids i fortificants i els protectors d'arbres es podrien integrar fàcilment. Però per aconseguir això, els fabricants d'aquests productes s'haurien d'adherir a SIGFITO. Els envasos amb un punt verd
cal portar-los als contenidors grocs municipals. Els tubs de rec, films d'hivernacle i malles, els gestors autoritzats que es poden trobar a la pàgina web de l'Agència de Residus de Catalunya o a la institució equivalent en altres comunitats autònomes. Els residus, com els envasos de productes de maquinària agrícola, s'han de lliurar a la deixalleria. Si es barregen amb la resta d'envasos, es complica molt el sistema de descontaminació en el gestor de residus. Moltes gràcies per la seva atenció. Recordeu, la natura ho recicla tot. No oblideu que nosaltres som part d'ella. Esta presentación explica el sistema de gestión de residuos de envases fitosanitarios. Es una actividad realizada en el marco del proyecto AgroCHEPAC, financiado por el programa MED de la Unión Europea. Han colaborado cooperativas agrarias, empresas de gestión de residuos, la Agencia de Residuos de Cataluña, el Departamento de Agricultura de la Generalitat de Cataluña y ha sido realizada por la Universidad de Lleida. El objetivo es diseñar un sistema optimizado de gestión de envases fitosanitarios para la protección del medio ambiente y la salud en el área mediterránea. Intervienen 5 países, 3 sin sistemas de gestión, Grecia, Italia y Chipre, y 2 con sistemas de gestión diferentes, Francia y España. La función de los miembros del proyecto de Cataluña es optimizar el sistema existente en España con la implicación de todos los agentes que intervienen. El sistema se rige por las leyes europeas, nacionales y autonómicas. De acuerdo con la ley, fabricantes y envasadores tienen que organizar un sistema de gestión. Para hacerlo crean SIGFITO, una empresa sin ánimo de lucro que organiza un sistema integrado de recogida y gestión de envases fitosanitarios. La ley también obliga a los agricultores a sufragar este sistema y a depositar los envases vacíos y limpios en un punto de recogida. En España, el residuo está clasificado como peligroso y, por tanto, su gestión se tiene que hacer separadamente de la de la recogida de residuos municipales. Según la jerarquía de gestión de residuos en Europa, estos envases se tienen que, en primer lugar, reutilizar, en segundo, reciclar, en tercero, valorizar energéticamente y, finalmente, si no hay otra alternativa, llevar al vertedero. SIGFITO organiza el sistema de gestión previa autorización de la institución responsable de los residuos de cada comunidad autónoma. Los fabricantes de fitosanitarios se tienen que adherir a SIGFITO para darle apoyo mediante un aporte económico mínimo y otro adicional en función de los envases que declaran que pondrán en el mercado. Esta cantidad se incorpora al precio del producto cuando lo venden al distribuidor y este lo repercute en el precio de venta, consiguiendo así que sea el agricultor quien pague los costes del sistema de gestión. El desglose en la factura del coste de gestión solo lo ve el primer distribuidor. Sería más adecuado que también lo viera en su factura el agricultor. La aportación económica mínima de fabricantes y envasadores se calcula en función de los costes globales de SIGFITO. Si la cantidad de envases que una empresa introduce en el mercado es superior a la aportación mínima anual, se incrementa con una cantidad adicional en función del peso de los envases introducidos, según se presenta en la tabla. Esta cantidad varía también en función de la densidad del material. Para optimizar el sistema, la cuota se tendría que calcular además en función del grado de cumplimiento de los objetivos de valorización. En base a la información facilitada por los gestores, se puede estimar que los principales costes del sistema de gestión son la recogida, el transporte y el tratamiento en el reciclador. Cada acción encaminada a reducir la contaminación
como el triple lavado y